El Blue Jazz Club de l'Hotel Saratoga de Palma celebra avui el seu desè aniversari. Tot d'una, hi anirem en directe, però abans hem de parlar d'una festa que torna avui, la festa del cinema. 7 sales d'11 cinemes de les Balears s'hi han afegit. Des d'avui i fins dimecres podeu anar al cinema per 2 euros amb 90 cèntims, exceptuant, això sí, els menors de 14 anys i els majors de 60. Per acreditar-vos, veureu d'inscriure en el web oficial. Aquesta n'és la 12a edició. La darrera edició es va celebrar la passada primavera amb 1,5 milions d'espectadors a les sales de cinema espanyoles. Ara hi participen unes 3.000 sales. Com a novetat, s'hi han afegit cinemes a Andorra. Hem d'aprofitar que és més barat, hi ha pel·lícules que estan, que són molt interessants. Bé, de fet, jo vaig per veure Infinity War, sí que bé, aprofitat això, que està més barat, que hi ha bona cartellera, i bueno, doncs mira. Pienso que está bien porque motiva a la gente a salir y a venir al cine, a venir más al cine. Sobre todo estos 3 días que, pues eso, que es más económico y la gente aprovecha para venir.